Bé, continuem amb el segon tutorial d'Adobe InDesign i avui anem a donar el que seria ja una mica a veure el que serien els menús, no? En concret veuré aquests tres menús, el que és Archivo, Edició i Composició, no? Perquè no hi ha temps de res més. A veure, el menú Archivo té bastantes opcions, però en principi les úniques que ens interessen així per un nivell inicial és el Nuevo, que és per fer un document nou, per obrir, si teniu el Bridge, feu servir el Bridge per explorar amb el Bridge, i el guardar como, i bàsicament el col·locar serveix per exemple, si volem col·locar directament un document Word dintre la nostra àrea de treball, no? Que és això, i l'exportar, que serveix per exportar els diferents formats que et dona Adobe InDesign, en PDF, no? Per exemple, en PDF o en tots aquests formats que té, però les opcions d'exportació són bastant complexes, ja les donaríem un altre dia amb més detall, no? I les altres opcions que té, bé, aquesta, jo què sé, per exemple, exportat per Dreamweaver, els valores de documentos, el que li hem dit, el que li havíem dit abans, o ajustar documento, per exemple, recordem que havíem fet un A4 amb un sangrat de 5 mil·límetres, no? Aquí ho podríem canviar. Bé, empaquetar, tot això són opcions ja avançades que les donaríem més endavant. Passem al que seria el menú edició, i també té moltes opcions, però en principi la que ens interessa més són les opcions bàsiques, com podria ser un Word, la de copiar, pegar i cortar, no? O lo típic, no? Si volguéssim copiar una cosa, doncs copiar, pegar, i en principi amb aquestes opcions i les altres ja les aniríem veient treballant amb coses més concretes. I passem al menú composició. Ara s'ha obert una cosa aquí. Passem al menú composició, que aquí sí que té, a veure, ens entretindrem més amb una miqueta més de cosetes. Les pàgines, recordeu que vaig dir que es podrien, que encara que en la configuració li diguéssim una pàgina, sempre podríem afegir-ne, no? Doncs aquí, per exemple, podem afegir-ne, no? Li diem, què sé, añadir pàgina, doncs ens fica una pàgina, no? Ens ha ficat ara pàgines. Els màrgens de columna, recordeu que també vam dir que això es podria canviar, doncs recordem que aquí teníem dues columnes, doncs ara si en volem ficar tres, doncs podríem ficar tres columnes, no? Tranquil·lament. Per què no es fica? Màrgens de columnes. Hi diem dos, hi ha tres columnes, quatre columnes, dos columnes, una columna, i els marges, que eren això, doncs podríem canviar, per exemple, ara si volguéssim fer que fossin més petits, per 10, no? No sé, ho deixarem igual. Total, que des d'aquí podem canviar-ho. Les guies, què són? L'opció aquesta d'aquí. Bé, les guies són això d'aquí. Bueno, obrim això. Aquí el que ens diu és com volem que es mostrin les guies. Aquí es mostren amb una visualització del 5%, amb un color cian, no? I les guies són això d'aquí, no? Ara ens centrem una mica més aquí. Imaginem-nos que, jo què sé, vull ficar una guia aquí i una altra guia aquí, no? Seria per, jo què sé, que igual m'interessa doncs ficar només el contingut a partir d'aquí, no? Són com una guia visual, no? I l'opció que ens donava allò era la visualització d'aquesta guia, que és el cian aquest. Faig un control Z per treure-les. Bé, el crear guies el podríem fer
en comptes de fer-les des d'aquí, podríem fer-les des d'aquí, no? De crear les guies. Més coses. Ajuste de composición. Bé, això seria per poder ajustar les guies, per poder que s'alineïn amb les guies i coses d'aquestes. No entraré en molts detalls amb això. Aquí això serveix per navegar entre les pàgines, aquestes opcions. Per exemple, pàgina siguiente, ara hem anat a la pàgina siguiente, pàgina anterior. Si veiem aquí dalt també que ens indica mayúscula, rep, pàgina, això són les tecles abreviades de teclat, o sigui, podríem fer-ho des d'aquí, amb les tecles abreviades i anem navegant. És per navegar entre les pàgines. Els pliegos, bé, els pliegos, com que són pàgines oposades, el pliego és el contrari d'una pàgina, no? I bueno, això també per navegar. A l'atrás, per anar endarrere, i opcions de numeració i secció. Bé, això no entraré en molt detall, però només dir que serveix per numerar les pàgines, automàticament no. Això va en funció de les pàgines mestres, que ja entrarem més en detall més endavant, però és una opció interessant, no? Però ja hi entrarem més detall més endavant. Bé, i fins aquí és tot per aquest tutorial. En un altre tutorial continuaré explicant més coses d'aquest menú i bé, espero que us hagi servit d'alguna cosa. Gràcies.